El ple de l'Ajuntament de Terrassa s'ha posicionat en contra de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local que vol impulsar el govern central. Amb els vots del PSC, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió, s'ha aprovat una proposta de resolució presentada de forma conjunta per les tres formacions per oposar-se a aquesta reforma de l'administració local i la presentació d'un recurs d'inconstitucionalitat. Aquesta moció s'uneix a l'acord del Consell de Governs Locals de Catalunya per impugnar la norma davant del Constitucional, per considerar que es tracta d'un atac al municipalisme amb pretensions recentralitzadores. Aquesta llei, però, en lloc de solucionar problemes, és un atac al municipalisme. És un canvi de model que no entén el que està passant als nostres municipis. En un moment en què la ciutadania reclama més que mai que els seus representants més propers donin resposta als seus problemes. Davant d'això, en lloc d'apropar-ho, en lloc de posar els recursos allà on passen les coses i la gent és protagonista, el que fa aquesta llei és allunyar i dificultar les solucions. Funciona tot bé fins ara en el món local? Probablement no. Però era necessari canviar, innovar, transformar? Segurament sí, però des d'una concepció del reconeixement de l'autonomia municipal, de l'autonomia local, i des del valor de la proximitat en els serveis públics. La cosa no s'arregla, senyor Turmo, amb autoritarisme, amb demagògia, amb simplificació. S'arregla amb més municipalisme i amb més força cap als ajuntaments. El que volem traslladar als terrassencs i a les terrassenques és que avui l'Ajuntament no es defensa amb ell. Avui l'Ajuntament, aprovant la resolució que aprovarem, defensa els ciutadans de Terrassa, defensa els interessos concrets de la gent concreta que viu en aquesta ciutat. I el que diem és que necessitem eines per continuar servint adequadament la ciutadania de Terrassa. Això és el que nosaltres volem fer. Per tant, nova invasió de competències, un model anacrònic, centralista, uniformitzador. La proposta de resolució s'ha debatut de forma conjunta amb una altra moció presentada pel grup del Partit Popular, que precisament demanava la creació d'una comissió municipal de seguiment tècnico-política per estudiar i analitzar la implementació de les mesures contemplades en aquesta reforma. La resta de grups s'hi ha oposat. Els populars han estat els únics que han defensat la reforma de l'administració local que vol dur a terme el govern de l'Estat. L'han qualificat de gran avenç per als municipis perquè clarifica competències i garanteix l'equilibri econòmic. Quina és la millor garantia per la continuïtat d'un servei públic municipal? Fixar mecanismes per garantir la seva prestació, que aquest servei es presti, i fixar mecanismes per garantir la sostenibilitat econòmica d'aquest servei, que sigui sostenible econòmicament. I aquests mecanismes són els que fixa la llei 27/2013. És una llei que potencia i impulsa l'administració local com l'administració més propera al ciutadà, que és el que nosaltres defensem com a municipalistes. És una llei que clarifica i simplifica les competències municipals per evitar duplicitats, per optimitzar recursos, per estalviar costos i garantir el seu finançament. Des de l'equip de govern han recordat al PP que el ple del mes de desembre ja es va proposar crear una comissió per estudiar l'impacte que poden tenir els canvis en l'organització municipal i per informar els partits polítics de les conseqüències. L'equip de govern ha aprovat definitivament el pressupost general de l'Ajuntament de Terrassa de l'any 2014. Ho ha fet en el ple d'aquest mes de febrer amb els vots en contra del Partit Popular i de Convergència i Unió, que ja s'hi van oposar en el ple extraordinari celebrat al gener quan se'n va fer l'aprovació inicial. S'han desestimat les 13 esmenes presentades per la CUP per no ajustar-se als supòsits que contempla la llei. En aquest cas, els populars han considerat correcte que es desestimin mentre que Convergència i Unió s'ha abstingut en la votació. Per no haver-se ajustat a l'elaboració i aprovació als tràmits establerts per llei, un segon supòsit, per ometre el crèdit necessari per al compliment de les obligacions exigibles a ens locals en virtut de precepte legal o qualsevol altre títol legítim, i un tercer,
per ser de manifesta insuficiència els ingressos en relació a la despesa o bé de què respecta a les necessitats previstes. En cap cas, cap de les al·legacions de la CUP s'ajusta en aquests supòsits i, per tant, tot i considerar-les un plantejament polític legítim i responsable, no els podem donar aquest tractament. El pressupost ordinari de l'Ajuntament de Terrassa i les inversions per al 2014 és de 166,6 milions d'euros. Aquesta xifra significa un increment de 5,7 milions respecte al passat exercici. La plataforma en defensa de la sanitat pública a Terrassa ha intervingut aquest dijous en el ple municipal per reclamar a l'Ajuntament el seu posicionament davant del que han qualificat d'un greu deteriorament del servei. L'associació ha denunciat les repercussions que està tenint, ha demanat que es publiquin les llistes d'espera i quins són els serveis d'urgències existents en les diferents especialitats, així com el número d'ambulàncies disponibles. A més, ha reclamat justícia davant dels casos de presumpta mala praxis d'un facultatiu de mútua. Com a treballadores i usuaris hem assumit que, ja que la problemàtica no és individual, la resposta tampoc pot ser-ho. Per això, cada dia som més els que defensem la sanitat pública col·lectivament, amb xerrades i mobilitzacions, venint aquí, al ple, però sempre amb els peus al carrer. No es tracta sols de denunciar víctimes, sinó també d'assenyalar els culpables. I com a part implicada, volem que l'Ajuntament assumeixi la responsabilitat que li correspon davant de tota aquesta situació. L'Ajuntament de Terrassa els ha respost que demanarà mantenir una reunió urgent amb el conseller de Sanitat per aconseguir tota aquesta informació i exigir-li més recursos. En els darrers temps estem tenint coneixement per part de la plataforma en defensa de la sanitat, per part d'entitats socials, així com per algunes notícies aparegudes en els mitjans de comunicació de diversos fets que ens preocupen. Un exemple són les denúncies fetes per pacients en relació a les derivacions cap a la sanitat privada per part d'un facultatiu del Servei Català de la Salut de la Mútua de Terrassa, el col·lapse del servei d'urgències de l'Hospital Universitari i l'increment de les llistes d'espera, etc. Fets que fan que l'equip de govern, amb el seu alcalde al capdavant, demani properament una reunió amb caràcter urgent al conseller de Sanitat de la Generalitat de Catalunya. La responsable de Salut a la ciutat ha insistit en la defensa d'una sanitat pública de qualitat que sempre ha fet l'Ajuntament i la seva oposició frontal a les retallades en aquest àmbit. El ple de l'Ajuntament s'ha tornat a posicionar en defensa del model educatiu de la llengua. Ara, que un tribunal obliga a 5 col·legis a fer el 25% de les classes en castellà. A excepció del Partit Popular, que diu defensar la llibertat de les famílies i de l'estat de dret, el PSC, Iniciativa per Catalunya Verds i Convergència i Unió han signat una moció reiterant l'aposta pel model educatiu català i la defensa de la immersió lingüística. És molt greu això que els jutges entrin a l'aula per decidir quina ha de ser la política lingüística dels centres, passant per sobre de les plenes competències que té la Generalitat de Catalunya, passant per sobre dels criteris i les normatives que hem anat construint durant més de 30 anys per fer un model d'èxit, avalades per un ampli consens social. El nostre model ha donat com a resultat una cohesió social notable en molts àmbits en què la llengua, el català o el castellà, no ha estat objecte de debat ni de conflicte. Per tant, aquest jo crec que és d'alguna manera el nucli del que siguin interlocutòries o siguin també lleis d'educació. La immersió lingüística és un model d'èxit. No actuem contra una altra llengua, defensem la nostra, respectem les altres, perquè la imposició per percentatges en educació poden deteriorar la part cognitiva de cert alumnat, i en aquest cas el que pretenen vostès és canviar el model educatiu, canviar, treure la immersió lingüística. La resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a què hacen ustedes referència, en ningún momento ataca, critica o desautoriza el modelo de inmersión lingüística total que es el implantado en Catalunya, por lo que implantado e impuesto. Por lo que están ustedes haciendo una interpretación torticera y capciosa de la resolución con fines ideológicos y partidistas.
D'altra banda, Terrassa demanarà una solució a la Generalitat que garanteixi la viabilitat de les escoles municipals de dansa i música afectades per les contínues retallades del govern. La proposta impulsada pels grups de l'equip de govern reclama l'aportació de 230 i 150 euros per als mòduls de música i dansa respectivament. En aquest punt, Convergència i Unió s'ha abstingut, tot i donar suport al primer apartat, on es reclama el deute pendent a l'escola de música corresponent al curs passat. El ple ha rebutjat una proposta de Convergència i Unió per reimpulsar l'associacionisme i la col·laboració amb les empreses dels polígons industrials. La proposta dels nacionalistes proposava un grup de treball per donar resposta a un acord del ple del mes de maig per millorar el diàleg i la col·laboració entre els àmbits públics i privats. L'equip de govern ha rebutjat la proposta per entendre que ja es desenvolupen diversos programes en el marc de la promoció econòmica de la ciutat. Un reimpulsar aquest associacionisme entre totes aquestes empreses d'aquests polígons per dotar-les de servei conjuntament, en aquest cas amb l'administració, tal com s'ha fet en aquest cas amb el tema dels ballots 1, els diem que hem de seguir treballant i avançant amb aquesta col·laboració público-privada per dotar d'instruments que facilitin no només la instauració de les noves empreses, sinó la facilitat per la instal·lació de noves. Vostès ho fan tot bé i són inamovibles. Però quin problema hi ha en crear una comissió en grup de treball per fer el seguiment d'aquestes polítiques o per intentar millorar això? I quin problema tenen vostès en acceptar una proposta que vingui de l'oposició positiva, proactiva, com aquesta? I per això demanàvem que la retiri, perquè nosaltres mirem des de la globalitat. No mirem com vostès des de la parcialitat d'una acció en concret sobre crear o impulsar l'associacionisme en els polígons. I treballem des de la globalitat perquè ho fem de manera conjunta. Alta d'aprovació, sindicats, patronal, cambra... I aquest debat el tenim conjuntament tots. I és per això que ara per ara creiem que és una ingerència donar suport a una cosa que estem debatint, que estem parlant, per consensuar un criteri i tirar endavant. Aguado ha detallat algunes de les actuacions, programes i col·laboracions que s'han fet entre més de 500 empreses de la ciutat. El debat sobre la dinamització de la Rambla i dels suposats problemes de mobilitat derivats de la prohibició del pas del vehicle privat torna al ple per tercera vegada en els últims dos anys de la mà del Partit Popular. Els populars han reiterat en una moció que s'ha rebutjat la necessitat de flexibilitzar algunes mesures de circulació per afavorir la mobilitat i la promoció de bonificacions per afavorir l'activitat econòmica. Unes propostes descartades pel govern, amb l'abstenció de Convergència i Unió, per l'aposta de l'Ajuntament per un model de ciutat sostenible. Polítiques per afavorir la dinamització d'una zona comercial, nosaltres pensem que és facilitar l'accessibilitat, tant de vianants com de vehicles. També pensem que és facilitar l'aparcament, i per arribar a l'aparcament s'ha de facilitar també l'accés a aquest aparcament. El que plantegem no és un pas absolutament obert al vehicle privat, sinó flexibilitzar la prohibició de circulació de vehicles privats per la Rambla de Gara. Em sembla que és bastant constatable que sí hi ha un problema amb la Rambla. Sí, n'hi ha un, i potser és un problema ja de concepció inicial. Probablement el que va passar és que s'hauria d'haver desenvolupat un projecte com l'actual acompanyat, i el senyor Turmo hi feia referència, del desenvolupament de tota la política de mobilitat alternativa que feia falta, que no es va fer. És un espai que està pensat pels vianants perquè ramblegin, perquè passegin, perquè parlin, perquè puguin prendre qualsevol cosa en una terrassa, perquè puguin agafar pràcticament qualsevol línia d'autobús per moure's per la ciutat, en contraposició al seu model, que és més fum, més soroll, més contaminació, més inseguretat. És innegable que la remodelació de la Rambla i la reducció del trànsit rodat ha configurat un eix molt més segur, accessible i confortable pel recorregut dels vianants. Tornar a reinstaurar el trànsit rodat suposaria penalitzar greument aquests vianants i donar un pas enrere en un procés de millora de la qualitat ambiental de la ciutat. La reinstauració del trànsit de vehicles privats per una via d'un únic carril, se li ha dit també, i per la qual hi discorren gran part de les línies d'autobús urbà, amb les seves corresponents parades, suposaria un greu problema a la manca de fluïdesa d'aquest transport públic.
D'altra banda, tampoc ha prosperat la creació d'una comissió per fer un seguiment de la implantació d'una llei estatal per a la millora de la transparència a l'administració. L'Ajuntament considera que Terrassa està molt més avançada en l'aplicació de mesures per a la transparència institucional que la llei que proposa l'Estat i ha recordat els dos portals d'obertura i difusió de dades que ja funcionen. Terrassa s'adherirà a la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments Solidaris amb el Poble Saharaui i així s'ha aprovat en el ple amb els vots favorables de tots els grups. La vinculació de la ciutat amb aquesta associació respon a la sensibilitat a la causa saharaui per part de l'Ajuntament, que ha col·laborat a les acollides d'infants saharauis des del 1999 i ha donat suport a diversos projectes d'ajuda humanitària fets als camps de refugiats. També ha acompanyat a l'entitat local Terra Saharaui en l'organització de diverses campanyes i activitats de sensibilització. La Coordinadora Catalana d'Ajuntaments Solidaris amb el Poble Saharaui està formada per ens locals de Catalunya i entitats municipalistes de solidaritat i cooperació al desenvolupament i està vinculada al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. L'entitat coordina l'acció del món local català en el suport al poble saharaui. Entre els aspectes més destacats, es vol donar suport al col·lectiu en l'exercici del seu dret a l'autodeterminació, la defensa dels drets humans, desenvolupar les relacions fraternals i promoure processos d'agermanament. La coordinadora també treballa per millorar les condicions de vida del poble saharaui a través de projectes de cooperació, per potenciar la sensibilització i fomentar la participació de la ciutadania en activitats i campanyes solidàries i d'ajut humanitari.